Un dels actes de les festes de Maig d'Alcanar és una representació teatral que porta Quim Masferrer i es diu Temps. Bona tarda, Quim, abans que res. Hola, bona tarda. Temps. Es tracta de què faria una persona, en aquest cas que interpretes tu, si li diguessin que li queden 90 minuts de vida. 90. Com surt la idea? És que és molt bèstia, aquesta pregunta. És a dir, ara imagina que jo et dic que et queden 90 minuts de vida. A partir de ja! L'idea surt d'aquí, de dir... Jo no sé què faria a títol personal. No ho sé, ho dic de veritat, I aquest no ho sé, dic, és molt xulo no saber-ho. És a dir, a més, espero no haver-me de respondre mai, i no ho desitjo a ningú que s'hagi de respondre aquesta pregunta, però no ho sé et permet jugar i et permet, gràcies al teatre, doncs, anem a veure què és el que faríem. Anem a intentar, en certa manera, doncs, aquesta agonia tan bèstia de només 90 minuts de vida que a mesura que va passant el temps, des que jo t'he fet ja corre el temps. Clar, ja no queden 90, potser en queden 88 ara, o 87, no sé quanta estona fa que parlem, no? I per tant és el pas del temps, aquesta làpida, aquesta espasa de Damocles que et va caient, no? I això ho trobava molt interessant jo. I per tant, a partir d'aquí, crec que en certa manera pots criticar perquè no tens res a perdre, per tant, en aquests 90 minuts aprofitaré, trauré una llista i diré, sí, doncs ara abans de marxar, tu i tu, us en recordareu de mi, però al mateix temps apareix la por, apareix la poesia, el misticisme, apareixen moltíssimes coses, i la idea apareix d'això, de dir, ostres, com que no sé què faria i espero que la vida no em regali mai aquesta putada, espero, fem que el teatre et permeti jugar, no? I el teatre és això, el teatre és joc. I doncs anem a jugar amb aquesta pregunta, va, som-hi, i d'aquí surt la idea. Igualment el text el vas fer tu, i dius que no t'has plantejat realment què faries. Sí, no, perquè jo estic convençut que si em passés a la vida real no puc assegurar que fer res del que fa el personatge a l'escenari. És a dir, jo no sé què faria. Potser em sembla que faria això. Clar, és que fins i tot a vegades ho he comentat amb companys i amics, no? Quan tenia la idea de l'espectacle, allò que vas a sopar i sobre taules, què faries tu si quedessin 90 minuts de vida? Jo faria una festa. Segur que faries una festa? Hòstia, vols dir? Una bacanal, tornaria a veure el Barça guanyant la final de la Champions. Estaries per veure un partit de futbol? I a vegades la resposta a aquesta pregunta tan seriosa acostuma a ser una mica frívola. Hòstia, jo crec que, no sé, potser em fotria dins del llit i no voldria parlar amb ningú, com potser em posaria a plorar i tindria ganes d'abraçar els meus, no en tinc ni idea. I per tant, no sé què és el que faria a títol personal, però a nivell de l'espectacle he intentat jugar el que a mi em sembla que faria. Tot i que no estic en disposició de dir que fer res del que farà el meu personatge a l'escenari. No sé. Fora d'aquest espectacle te coneixem molt com el foraster. Aquí a les Terres de l'Ebre, si no m'equivoco, has estat a 4 llocs, Montells, la Torre de l'Espanyol, Benifallet i Godall. Sí. Podries, no et diré que diguis quin és el teu municipi preferit dels 4, però petits detalls de cada poble que te'n recordis? Home, me'n recordo de moltíssimes coses. A mi i a tot l'equip ens agrada molt venir aquí baix a Terres de l'Ebre a fer forasters, els 4 forasters que hem fet. Saps què passa? Que jo soc del Montseny, soc de Girona, província de Girona, i les Terres de l'Ebre són tan diferents d'on soc jo, la llum, l'agricultura, el delta, que és extraordinari, l'Ebre. Nosaltres tenim la riera d'Arbúcies, que és una riereta que és molt petita. L'Ebre és immens, és a dir, veure l'Ebre per mi és una autèntica passada. Això fa que té un punt exòtic per nosaltres. Segurament vosaltres, quan pugeu allà dalt i aneu al Montseny i veieu els avets, doncs també és exòtic, no? I això fa que aquí baix ens agrada molt venir, no només per la diferència geogràfica, això que et comentava, sinó perquè la gent també té les seves peculiaritats. M'encanta la manera de parlar d'aquí baix, m'apassiona. M'agrada el caràcter obert de la gent d'aquí. Recordo els Montells que en Xano em va obrir la porta cap a dins. La gent, no te n'adones, ja estàs al menjador de les cases. La gent, per un tema de clima, fa molta vida al carrer. En canvi, te'n vas a gravar un poble del Pirineu que fa molt fred,
home, doncs la gent fa que sigui més reservada, que sigui més de casa seva. I aquesta és la riquesa que tenim en aquest país. Fins al punt que no puc triar cap poble dels que he fet amb el Foraster, perquè tots tenen coses interessants. El que sí que puc assegurar és que com a país, Catalunya és acollonant. És a dir, tenim una riquesa, en 2 hores pots estar banyant a la Costa Brava, en 2 hores pots estar tocant neu al Pirineu i en 2 hores i mitja pots estar gaudint dels arrossars del Delta de l'Ebre. Aquesta diversitat, que també ve acompanyada lingüísticament, dialectalment parlant, que diferent que és el parlar de les Terres de l'Ebre, de Lleida o de Girona, que tenim aquesta manera de fer, hòstia, això fa que un país petit però d'una diversitat brutal. Això ja ho sabia abans de fer el Foraster, però fent el Foraster te n'adones i dius, hòstia, quin país tan collonut que tenim. I aquí baix, doncs, els Montells en tinc molt bons records perquè va ser la primera vegada que vam baixar a gravar aquí baix, i les primeres vegades, ja ho saps tu, que sempre són molt xules, te'n recordes molt, però és que després te'n vas a Godall i em fotre una enfarinada, que vaig agafar una conjuntivitis. Jo els hi vaig dir, però estan sonats, Godall, esteu sonats, em va entrar farina als ulls. Que no et van avisar? No estaves ben preparat? Estava avisat, però jo volia jugar. Em van dir, posa't ulleres, que si no, no sé què, però dic, hem vingut a jugar. I el Foraster és un apassionat, i quan està allà al mig té ganes de descobrir-ho tot. I allà va ser la farinada de Godall, me'n recordaré tota la vida. Però també me'n recordaré tota la vida del partit de futbol dels Montells, aquell partit de veterans que hi va haver-hi. I també me'n recordaré tota la vida del ball de la Cinteta i en Miquelet de Benifallet al menjador de casa seva. I me'n recordaré tota la vida de la festa dels Quintos de la Torre de l'Espanyol. Jo crec que a tots els pobles hi ha una cosa que me l'emportaré ja sempre més. Sí. També vas baixar, per exemple, a fer el pregó a Ascó. Sí. No sé si has vingut en altres ocasions a fer pregons o altres coses. Aquí he actuat diverses vegades, perquè he actuat a Tortosa, a molts llocs d'aquí baix. Ara me'n deixaria i no vull començar a fer numeració, però aquí baix hem baixat molt. Teatre de Guerrilla, hem actuat molt aquí, molt. I a Ascó, aquí vaig fer el pregó per Sant Antoni, si mal no recordo, ja era la segona vegada que baixava. I m'agrada molt venir aquí, tio, molt. És a dir, ho dic de veritat, Ho dic de veritat perquè, ostres, jo anar al Delta i veure la llum del Delta, hòstia, anar fins a la punta del Delta és impressionant, ho dic de veritat. Recordo els Montells, la festa de la collita de l'arròs, quan es va engegar la collita de l'arròs, clar, al meu poble i als meus entorns, a la meva comarca, no hi ha arròs. I clar, jo vaig xalar com un nen petit, veient aquella passió cap a l'arròs aquí baix. Bueno, en fi, res, tenim un país brutal, tio. És acollonant. Bueno, per acabar, te demanaria que fessis una salutació com la que fas al Foraster, dedicada a tothom de les Terres de l'Ebre. Home, i tant com si... Si ja ho he dit, és que, a més, ho dic de tot cor, que quan dic que m'agrada molt baixar aquí baix, no ho dic per quedar bé, no, de veritat, ho dic perquè m'agrada molt. I aquí baix he viscut coses molt i molt xules que m'han enriquit molt com a persona i espero seguir baixant moltíssim i seguir visquent coses i que la gent de les Terres de l'Ebre em regali coses tan xules com les que he viscut, no? Per tant, ostres, gent de les Terres de l'Ebre, hòstia, sou molt bona gent. Perfecte, moltes gràcies, Quim, i molta merda en l'actuació d'ara.